que canvia, com dic, aquest model especulador de creixement desaforat d'un urbanisme desordenat per un urbanisme racional i que posa en, en el centre pues, les necessitats de les persones i no eh, els guanys infinits dels especuladors. Hem volgut presentar la comunitat com una terra hospitalària i de valors centrada en l'experiència turística, on tots els col·lectius tinguin cabuda. I, a més, les senyes d'identitat d'esta fira han sigut la professionalitat, la igualtat i la diversitat, que són paraules que també definixen un nou model que hem volgut donar la màxima atenció a dos col·lectius, de la diversitat sexual, com deia abans, i també el de la diversitat funcional. El compromís en este col·lectiu és molt important i s'han contractat persones, per a que ho sàpiguen, amb diversitat funcional per atendre les necessitats de l'estant, Eh, el canvi d'imatge també de les noves hosteses, allunyat d'eixa imatge antiga de cosificació de les dones, ha augmentat també els paràmetres que entenem d'igualtat eh, entre homes i dones i, a més, d'aquestes hosteses, 7 de les 8 eren mm, persones amb diversitat funcional entre un grau 33 i un grau 65.